Historia de Xixona al balcó, capítol 29, el Dia Provincial de Amigos de los Castillos. A començaments de maig de 1975 es va celebrar a Xixona el Dia Provincial de Amigos de los Castillos, associació que es dedica a promoure la investigació i la reconstrucció dels castells. L'acte va ser organitzat per la Junta Local presidida per Fernando Galiana Carbonell. A primeres hores del matí es van rebre els participants que venien de diferents pobles de la província d'Alacant. Es va fer una missa i després se'n van anar al Cine de Dalt per a fer un acte cultural. Allí va participar l'Orfeón Infantil dirigit per Vicente Pla Candela, que va interpretar música medieval, i el grup de cors i danses dirigit per José Eduardo López Mira. El dinar es va fer a la Societat Cultural El Trabajo i per la vesprada es va fer l'acte central, la representació d'un torneig medieval en la replaceta del castell. L'acte va començar amb una desfilada presidida per la dama del castell i les seues dames d'honor. Després seguia l'ambaixador Moro, acompanyat per una esquadra formada per membres dels Marrocs, dels Caimans i dels Moros Vermells. Després anava l'ambaixador Cristià, acompanyat pels cavallers del Cid. Es va fer una xicoteta representació de les ambaixades i finalment un grup de genets va representar el que era un torneig medieval. Ja saps, jo em quede a casa. Queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.